Benvinguts i benvingudes a la formació professional del Ramon Berenguer IV de Cambrils. Tot seguit us presentarem els cicles formatius que hi trobareu. Som-hi, acompanyeu-nos. Hola, em dic Marcel Esteruras, visc a Cambrils, tinc 17 anys, estudio manteniment electromecànic al Ramon Berenguer i vaig fer l'ESO a la Salle. Vaig començar a pensar més en el meu futur i per veure què faria i tal. I vaig veure diverses opcions que podia entrar per cicles o per BAT. I com no m'agradaven les assignatures de l'ESO i estudiar pues, català, castellà, mates, física i química i tot això, vaig optar per vindre a fer un cicle i estic molt content. Cursar cicles formatius m'ha provocat pues, la necessitat d'entrar en... de voler aprendre a treballar, ser disciplinat i vindre aquí tots els dies amb les millors intencions. Intentar ser el millor professional que pugui i que em reconegui el meu treball per ser un bon treballador. Soy alumna de segundo de grado medio de administración. Y es un ciclo que es bonito de estudiar, ya que no solo te sirve para la vida profesional, sino que para tu vida personal también te sirve. Hemos tocado varias asignaturas, tanto contabilidad como atención al cliente, como tesorería. Yo, por ejemplo, estoy haciendo prácticas en la gestión finca, en la recepción, atendiendo el teléfono, un poco de contabilidad, en la mira archiva, pues tocas un poco todo lo que viene a ser todas las asignaturas que das. En ámbito de docentes me he sentido bastante acogida, tanto por dirección, como mis profesoras, tanto tutoras como otros profesores. Y bueno, creo que es una cosa a destacar, ya que sentirse acompañado durante estos dos años es muy bueno. Estic estudiant a l'Institut Ramon Berenguer de Cambrils i vinc de l'Institut Joan Guinjoan de Riudoms. Estem cursant el segon any del cicle de manteniment d'embarcacions d'esbarjo i ja estem amb les pràctiques. Estic en una empresa que es diu Xavier Berga on estic aprenent molt i trobo que és un cicle que té molta sortida laboral. Jo em dic Adrià Nolla, vinc de Riudecanyes, de l'Institut Fontanelles, de les Borges de Camp. I igual que ell, estic fent segon, en pràctiques també, en una empresa petita. I gràcies al cicle, que m'ha tocat moltes assignatures, des d'electricitat, pintura, fibra, fusta, ens serveix molt a l'hora de les pràctiques saber una mica ja el que estem fent. Aventureu-vos a l'FP. Veniu al Berenguer, val la pena. Us hi esperem. Fins aviat.